Neda, tenim un problema. Els pirates volen robar el Nadal. Com que volen robar el Nadal? Això s'ha de parlar amb l'alcalde. Som-hi! Yeeha! Cuidado! Ostres, això és nou! Yeeha! Yuhu! Yep! Ahà! Ja som aquí! Alcalde, tenim un problema! Perdona, però tu qui ets? La Neda, la pirata que ajuda cada any a arribar als Reis a Pineda. Ets la Neda? Però si he escoltat molt a parlar de tu. Quina sort tenim a Pineda. Va, digue'm, què necessites? Necessito l'ajuda de tots els nens i nenes de Pineda per recuperar el Nadal. Doncs som-hi, Neda. Els nens i nenes estaran molt contents d'ajudar-te a fer el millor Nadal a Pineda. Mira, Neda, tal com t'he dit, posem tot a la teva disposició. Començarem des d'allà, des de l'església, per on podreu venir pel carrer fins a arribar a la plaça de